I després d'una gira mundial de gairebé 2 anys i de més de 300 concerts arreu del món, Ara Malikian torna avui a Mallorca, a Port Adriano. I Jordi Julià, aquesta vegada la novetat és que ho fa amb una banda de gran format. Així és, una banda de gran format i tot pendent d'aquesta gran expectació d'aquesta mateixa nit. 2.000 persones assistiran a aquest concert d'avui, el tercer que es fa en aquest festival de Port Adriano. Per cert, també, segons acaba de saber IB3 Notícies, hi ha seients reservats per a membres de la Casa Reial. De fet, la reina Sofia és una de les fans més incondicionals de l'obra i de la música d'Ara Malikian, aquest artista libanès, i com diem, porta fins a 7 instruments que se li sumen al seu violí tan especial i tan únic. Avui hi haurà composicions aquí de Mozart, de Paganini i també de Bach, que se sumaran a les de David Bowie, una mescla molt curiosa la que es veurà aquí a Port Adriano. De fet, l'espectacle és un homenatge al seu violí, que té fins a 400 anys d'història. Avui hem parlat amb alguns dels assistents en aquest concert tan especial aquí a Port Adriano d'Ara Malikian.